Anem a aprendre més sobre els verbs. Què són els verbs? Els verbs són accions. Ara veurem accions que fem. Dormir. Ballar. Saltar. Pintar. Cuinar. Jugar. Nadar. Bussejar. Els verbs poden estar en present, que és ara, en passat, que va ser abans, o en futur, que serà després. Anem a veure el verb menjar. El present seria jo ara menjo. En passat seria jo abans menjava. En futur serà jo després menjaré. Anem a conjugar el verb menjar. En present, jo menjo, tu menges, ell, ella menja, nosaltres mengem, vosaltres mengeu i ells, elles mengen. En passat, jo menjava, tu menjaves, ell, ella menjava, nosaltres menjàvem, vosaltres menjàveu, ells, elles menjaven. En futur, jo menjaré, tu menjaràs, ell, ella menjarà, nosaltres menjarem, vosaltres menjareu, ells, elles menjaran. Els verbs són les accions que fem, com pensar, menjar, somriure, saltar, jugar, nedar, bussejar. Si vols saber més, subscriu-te a Aprèn Més!